Aquest proper dissabte, a les 12 del migdia al Museu d'Arders, es presenta el llibre Foc, Terra i Aigua, Fonts, Rajoleries i Pous de Glaç del Pla de l'Estany, que és el segon volum d'aquesta col·lecció que va començar amb un recull dels rentadors de la comarca i que els autors són Joan Anton Avellan i Carles Puncernau. I avui ens acompanya Joan Anton Avellan per parlar d'aquest llibre. Bona tarda. Bona tarda. Doncs, com dèiem, un segon número, heu fet recol·lecció de tots els rentadors, ara doncs obriu, no? Fonts, rajoleries i pous de glaç. Sí, a veure, és una col·lecció que va néixer això fa 4 o 5 anys, va néixer amb la idea d'això, de buscar, de recollir el patrimoni aquest, aquest patrimoni més rural, més oblidat que tenim a la nostra comarca. El primer que es va fer va ser aquest del de rentadors, i ara s'ha fet el número 2, que és aquest que recull fonts de calç, fonts de guix, fonts de ciment i fonts de carbonet, rajoleries i pous de glaç. O sigui, recull aquests 6 elements. I quants elements hi ha representats? A veure, aquest és més difícil de fer que l'altre. L'altre, els rentadors van estar en actiu fins als anys 60 del segle XX. Mentre que en aquest cas, tret de les rajoleries, que encara van tirar més cap aquí, tots els forns i els pous de glaç van desaparèixer abans. Els pous encara més o menys hi ha que es poden trobar, vull dir, tenim a la comarca, tenim alguns exemples bastant ben conservats, però en el cas de pous, de forns, perdó, els forns era doncs, amb un marge d'un camí, un forat allà al costat aprofitant la paret de darrere com a paret del propi forn, i clar, això amb 150 anys que han passat des que es van deixar de funcionar la gran majoria o més, s'han anat esmicolant a poc a poc i s'han anat desfent la terra, i llavors és difícil de localitzar, no? Però com l'heu anat seguint la pista, doncs? L'altre és la memòria, la memòria de la gent que et recorda, jo recordo que a prop de casa meva, recordo que els meus pares, que en fèiem, que, vull dir, això és la base és la memòria, anar preguntant, perquè això és la base i és el més divertit del llibre, més per mi, no? De poder, bueno, entrevistar tota aquesta gent, i a partir d'aquí molta gent que diu, jo t'acompanyaré, això també és molt important, que t'acompanyi, però clar, busca'l. Ostres, jo recordo que passàvem per aquí, fa poc, l'últim de tots el vam trobar a Crespià, i va ser l'alcalde de Crespià que ens va dir, jo recordo que davant d'un dipòsit d'aigua n'hi havia un. Diu, però fa molts anys que no hi vaig per allà, bueno, ens vam anar allà i bueno, remenant, i al final, clar, fa molts anys vol dir que els esbarzers han anat creixent, però bueno, ja tens la pista aquesta, trobes el dipòsit d'aigua just davant, doncs, bueno, remenant per allà al final arribes a trobar els indicis. No? Rajoleries és més fàcil, entre cometes, perquè ja és una construcció amb més cara i ulls. Ja hi ha uns magatzems, ja hi ha uns forns, més, llavors les rajoleries són més fàcils, tot i que tampoc no és que ens quedin, perquè les que queden és perquè han anat seguint l'activitat, com la que tenim a Sors, o la del Salt del Matxo, aquestes sí. Ara, les que havien hagut a Camós, n'hi havia hagut bastantes. Camós és la comarca, mira que és petit, com a municipi és petit, però és el municipi que més rajoleries havia tingut. D'aquí no queda cap resta, tret d'una ximeneia de la rajoleria d'en Ventura. Vull dir que això és... Però bueno, llavors sí que, per exemple, en rajoleries hi ha alguna fotografia antiga. És el que dèiem, al treballar-hi molta gent, al ser un negoci ja millor, si no familiars, amb treballadors, això s'han fet algunes fotos i si més no tenim aquesta, perquè de les altres no hi ha ningú. Els forns aquests eren d'una família, els feien servir per encalar o per fer ciment o per fer el guix, per enguixar les cases, quan feien una construcció, quan feien una obra, i aleshores a vegades passava aquesta obra i allà quedava. Altres no, altres tenien aquests pous i els jugaven. Els jugaven perquè gent que necessitava per fer, llavors anava, el jugava, feia la seva producció i després allà quedava. I quants elements heu pogut indexar? En aquest cas, 187. 187, perquè dic que és un èxit perquè costen de trobar. I quant de temps heu estat? Perquè és un llibre que requereix trepitjar molt el territori. Sí, això sí, vull dir, aquí és trepitjar molt, i això és més feina d'en Carles, és un trascalca, trascador, diguem. Li agrada molt aquesta, i jo he fet més feina, si vols, d'escriure, de buscar tota la part de documentació històrica, aquestes coses, i ell ha fet molta feina de camp. Vull dir, però bueno, en aquest cap ens hem repartit bé la feina, i han sortit aquests 187 a la llum. Alguns d'aquests, fins i tot, bastant inèdit, perquè, bueno, per documentació antiga que s'ha trobat, i, però sí, remenar papers, molt arxiu, perquè
En el cas dels rentadors, per exemple, que el municipi com el de Cornellà va ser el propi Ajuntament que els va tirar endavant. Llavors queda constància de que l'Ajuntament... Eren obres públiques. En el cas aquest, cap d'aquests elements que estem parlant són obres públiques, són obres privades i llavors no... I no es demanava permís per fer això. I ja va començar amb la idea d'ajuntar aquests forns, pous de glaç... Sí, el que passa que al final se'ns ha ajuntat els de carboneta, que es van sortir, són els últims que van sortir, perquè normalment, clar, et coneixíem les típiques pedres aquelles que ara fa pocs anys que encara veies a l'altra banda de l'estany o aquella fumèrria que sortia, però de forns de carbonet en principi no teníem, i el primer que vam trobar va ser a Crespià també, precisament, anant a veure un altre de camí, aquest vaig ser jo, anant de camí, aquell home diu, aquí hi havia un forn de carbonet, un forn de carbonet, sí, què tal, i vaig explicant, feien carbonet, i carbonet per brasers, i per les cuines econòmiques de les cases. Vull dir, amb els branquillons i les branques més petitetes feien, mentre que els que feien aquí aquelles súties, aquells de grossos, aquell ja era carbó gros, carbó ja per cremar calderes i altres coses. I el presenteu, com dèiem, aquest dissabte a les 12 al Museu A les 12 del migdia al Museu d'Ardell i ens el presenta l'Ernest Costa. I ja teniu en ment, esteu treballant ja en el tercer volum? A veure, els dos volums aquests primers, el primer l'hem fet amb el Ramon Casadevall, aquest segon l'he fet amb en Carles Montsarnau, però clar, jo no sé tampoc, vull dir, a veure, es barregen noms d'elements que es podrien fer, però això és cosa més de l'editora que meva. A mi ja m'ha agradat participar amb els dos i m'agradaria seguir participant, però això ja dic, això és cosa de l'editora que ja sabrà quin element escolleix per tirar endavant i quina és la persona d'on hi ha. En aquest cas, tu que has participat a tots dos, et proposen, mira, ara hem de fer un volum... Sí, clar, vull dir, és ella la que tira endavant el llibre i és ella la que busca els autors del llibre, no? Aleshores, en aquest cas, els dos vam posar-nos d'acord i ara ja dic, surten diferents temes patrimonials que es poden anar resseguint, però clar, es té que anar a buscar algú que d'un sol element, com era el cas dels rentadors, és difícil ja trobar-ne, no? Perquè, no sé, pots parlar de, no sé, ara m'hi invento, d'esglésies, per dir alguna cosa. Sí que hi ha moltes, però l'església és un tema que ja s'ha tractat molt, no pots tractar. Llavors has d'anar a buscar un altre element, com pot ser ponts. Ponts ja no n'hi ha tants, llavors has d'anar a buscar ponts i hi ha algun altre element que puguis, però clar, amb què lligues ponts? Per dir alguna cosa, no lligaràs ponts i pous de glaç, no, evidentment no lliguen, no? Has de buscar elements patrimonials que casin entre si i a partir d'aquí per poder fer un treball una mica conjunt. El llibre es podrà comprar aquest mateix dissabte, imagina't, però es trobarà a llibreries. Sí, sí, les llibreries de Banyoles el tindran, evidentment. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vinga, gràcies. Que vagi molt bé aquesta presentació. Gràcies. Doncs ja ho sabeu, aquest dissabte a les 12 del migdia al Museu d'Arder podreu participar o veure aquesta presentació d'aquest llibre sobre forns, rajoleries i pous de glaç. Nosaltres fem una pausa i tornem.